el gol d'Iniesta a Stamford Bridge. O Tito i Vidal aixecant la Copa de la Lliga el 2013. Són moments que es poden reviure al Museu del Barça. És la història del club en 3.000 metres quadrats, des de 1899 fins a l'actualitat. El museu va ser a l'inici doncs, una sala de trofeus. S'hi van anar incorporant records, documents. L'any 2010 doncs, es va fer una reconversió, jo diria, doncs, definitiva del museu, que ens permet gaudir del que tenim ara. L'espai dels més visitats i fotografiats és l'espai del Leo Messi, però també m'agradaria destacar l'espai doncs, on tenim les taules amb objectes d'època. I penses, com podien jugar amb aquelles botes? Ja fa 30 anys que es va crear, però tenen reptes pendents. Han de buscar la manera de reubicar el museu quan es reformi el Camp Nou. Esperem que pugui estar integrat encara més amb l'estadi i tenir les comunicacions més fàcils, més accessible. S'ha consolidat com el museu més visitat de Catalunya amb més de 1.550.000 visitants cada any. El 90% són turistes i l'assignatura pendent és atreure socis i aficionats d'aquí. Venimos de Asturias, nos tocaron unas entradas para el partido de ayer y bueno, nos animamos a venir. Somos los dos del Barça. Bueno, él empieza a ser del Barça, ¿no? No le queda otra. Soy de Santiago de Chile, mi familia todas son fanáticas del Barça, yo nomás soy fanático del Madrid, pero compartimos la pasión por el fútbol igual. Però la visita no acaba aquí. Es podran posar la pell dels jugadors i entrar als vestidors, a l'estadi i fer-se una foto amb les Copes d'Europa.